estar una hora ahí para sacárselo. Y yo dije, chup, chup, yao. Algo que podíem fer és, quan fan les competicions, que no... que tingués que posar-te el neopreno antes d'eixir. Ah, jo no posaria este, eh? Posaria este, segur. Perquè què diria? A veure si em foten la bici. Costa ahí. Eixe de quina mesura és? Quant té de gros? Estan caen gotes i no n'hi ha cap de núvol ací. Com pot ser això, si no n'hi ha cap de núvol ací dalt? Pues que està pixant-vos un par dalt. Que no serà de l'avió eixe que estan tirant la merda, eh? No notes que cauen gotes, eh? Mira l'avió ahí! Firma, firma! Guarros! No n'hi ha cap de núvol, com pot ser que estigui plovent? No n'hi ha cap de núvol? No veus que ahir no em para bé? Home, això ahir tampoc... Des de luego està quieteta, eh? Com una bassa d'oli. Però diu... N'hi ha corrents? Com ho saps? Tu no veus que canvia el color? Ah, sí? Ja pone com els toreros. Tu saps, els toreros, ara el lutillero, el que l'ajuda, entonces l'agarra del pantaló i el puja per amunt. Per això marquen ahí... Vols que te l'agarre jo? Marquen l'estirer. Vols que t'estiré jo per amunt? La veritat és que quan te'l poses... I guants, no has portat per nedar? Guants per nedar. No aneu preparats? N'hi ha guants per nedar? A veure, ara si em patin avui de fer. Jo... no portar cotxe per portar-vos a l'ambulatòria, si fa falta, sinó que... Tu tens un mòbil per tirar ara els 112, eh? Així de gas. Això sí. No costa molt, eh? Els demés estaran igual patint com jo. I encara no han vingut i s'han anat tantes que tu. Mira, ja n'hi ha un per ahir vestit. Estan allà al cotxe. Tu què t'ha baixat? La Jou? Què passa, eh? Ja està, no? Sí. Ai, la botifarreta negra. Tienes molt xample, està bé. Este no me'l vull posar. Més grossets, els de silicona. Doncs estos dos, me posaré estos dos. Muy bien. Estos són de xitxa i nabo. De hecho, és que en dos dies s'apeguen i estan. Ja. A mi me se va trencar el que fa aquí, el de des de que... Em vaig comprar des de que anava a nedar. Me se va trencar. Dic, collins, ja ho ha amortiguat el de silicona d'arena. No farà almenys 10 anys que el tenia. Unes ulleres d'eixes tinc que comprar-me jo bones. Unes ulleres d'eixes bones tinc que comprar-me. Aixes estan bé. De totes les que he tingut, les que més m'han agradat és... T'has tallat el moño o algo? El tens en un brillo molt bonic, està. Mira. Ta-ta-ta-ta-ta-ra-ta-ta. Ja venen totes les botifarres negres!
averiguar y todo. Ya voy a averiguar y todo. Ah, yo gasté todo bo, gasté yo. Yo gasté todo bo. Ahora te la anugaré ahí en una cinta y vas nadando y vas filmando. Vale, te la enganche. La última vas a llevarnos a todos. Te la enganche a las ulleres de sol, eixe. Ahora, porteu todos las mateixes ulleres que yo tengo que comprarme en una. ¿Cómo es diuen? ¿Cómo es diuen, eixes?